Si hem de morir, que sigui aquí, entre els vermells i les olors, lluny de la lírica, amb els genolls regalimant pel terra brut, els cops al mur, el Daily Express, les embestides, si hem de morir, que sigui aquí, en aquest búnquer xuclador, devorant ànsia, a cos obert, dansa macabra de la vida que ens fa nosa i se'ns en fot, el bombardeig, la sang al mar, la puta sida, si hem de morir, que sigui aquí, i llavors sí, llavors ja pot plorar la poesia.